L'estadi de Wembley, on es tornarà a jugar a la final de la Lliga de Campions, va ser ahir el millor escenari possible, on es va presentar la rèplica en cera de Lionel Messi. La recreació del futbolista argentí reprodueix el seu típic gest al celebrar un gol amb els dos braços amunt.